Bàsicament, nosaltres el que avui volem és donar visibilitat a la malaltia, tant el que és a les persones que la pateixen com sobretot en els seus familiars cuidadors, que majoritàriament nosaltres ens dediquem amb ells, que són els que han d'estar, han de cuidar i hem de cuidar-los per cuidar bé a la persona amb la malaltia. I per tant, col·laborem una miqueta per donar visibilitat en aquesta feina que és tan important, que és les 24 hores del dia, que es converteixen en 48 hores, però que fa que el cuidador és una persona que també està molt al davant i que necessita recursos i que necessita molta ajuda, i que necessita que li donem eines per saber cuidar-se, per cuidar a la persona que té la malaltia. Fem un servei d'acollida, que és que quan la persona té un familiar amb la malaltia, ve amb nosaltres i ens explica què necessita, en quin moment està, i a partir d'aquí normalment el que fem és fer molt de suport psicològic, tant a nivell individual com sobretot grupal. Funcionen els nostres grups d'ajuda familiar o grups terapèutics en els que s'exposa, cadascú exposa les seves experiències, es prevé l'aïllament social, el fet de veure't amb altres persones que també estan passant el mateix que tu, doncs fa que no te sentis tan sol, que entenguis la malaltia, que et preparis, ajudes i t'ajuden. Vull dir, al final ensenyem i aprenem tots a cuidar les nostres emocions i a cuidar com estem davant del malalt per poder ajudar. Sempre l'ajuda sempre és molt bona, perquè nosaltres diguem-ne que el que rebem és a partir de dies com aquests, que el que fem les donacions que rebem, les subvencions que tant de l'Ajuntament o altres entitats ens poden donar i els socis en si, que som uns 130 socis i la quota dels socis serveix per fer tota aquesta feina, però sempre estem buscant això, ajudes o col·laboracions que ens permetin fer més serveis o donar més serveis a les persones, tant siguin coses noves que ens plantegem o necessitats que ens expressen els familiars que necessiten. Vull dir, sempre estem en creixement i necessitant ajudes, òbviament, sobretot, i que molts familiars es queixen, que a vegades busquen recursos i les llistes d'espera són molt llargues, estan molt desatesos perquè per tot s'ha col·lapsat una mica i ja era una cosa que necessitava molta ajuda i ara s'estan trobant que arrel de la pandèmia tot s'ha allargat molt i necessita. I el fet de trobar-nos a nosaltres que poden venir i que ens poden explicar el que els passa, ja és una manera de cuidar-los, de dir, penseu que algú m'està escoltant el que em passa i com a mínim em pot donar informació sobre cap a on haig d'anar perquè no tinc ni idea, perquè això és la primera vegada que em passa i no sé, em sento sol, em penso que només em passa a mi, em penso que ho faig malament i llavors per això creiem que fem la feina o el servei que donem. Normalment aquí, clar, al fer la difusió i fer-nos visibles, doncs molta gent que potser no ens coneix s'atensa, jo tinc algú, tinc un familiar, tinc un veí, i al final sempre acabem, s'emporta la informació i acabem donant cita prèvia, vinga, veniu, expliqueu-nos, i al final sí que tenim, al final del dia sí que trobem que hi ha moltes persones que venen a nosaltres per demanar informació i per interessar-se pels nostres tallers, pels nostres grups, etc. Aquí tenim, això són els tapabols per guardar a la nevera, i fem un pack de 3 que s'ha realitzat tot de forma artesanal per als nostres voluntaris. I tenim aquí a la coordinadora, que és l'Anna, que no sé si vols explicar alguna cosa. A l'associació tenim un grup de senyores que en diem taller creatiu, que són les mateixes que fem el que després oferim en el Dia Mundial i també les roses. La rosa de Sant Jordi de l'associació ens fem un fart, però sent moltes mans, i aquí hi ha moltes d'elles. Sí, i fem un taller i llavors fem el que sigui, reciclant molt, perquè la història està en que no tingui cost. Totes les robes són aportades per elles mateixes, vull dir que no hi ha despesa i tot el donatiu és de guany.